Ara, en Llorenç, com a Joan, ens presentarà la seva ponència Eines i recursos per a una dinamització més eficaç. En Llorenç és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i doctor en Lingüística especialitzat en l'adquisició de segones llengües per la Universitat d'Indiana. Ha treballat com a professor de català a la Universitat de Vic, a la Universitat d'Indiana i a l'Institut Cervantes de Chicago. Va guanyar el segon premi John McDowell d'innovació pedagògica amb un recull de materials per a l'ensenyament de català a estrangers mitjançant la metodologia per tasques. Ha publicat diversos articles sobre pedagogia, adquisició de llengües i sociolingüística i és professor del Departament de Filologia de la Universitat de Vic i també màster de formació de professorat de català per adults. Passo la paraula. Molt bé, gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies abans de tot doncs, per convidar-me. Em sembla que aquí ens hem vist les cares en algun altre moment i feia broma amb la Noemi dient aquesta gent pensarà que aquest ve a parlar de tot aquí perquè l'última vegada em sembla que havia parlat de motivació i avui parlo d'eines que està relacionat d'alguna manera, però bé, jo tinc un problema i és que tracto a vegades temes una miqueta dispars i en aquest cas doncs, m'ha tocat una mica parlar d'eines i recursos perquè dins del màster de assessorament lingüístic i gestió de multilingüisme en el qual el Consorci, la Universitat de Barcelona organitzen i també hi participen altres universitats, jo mateix m'encarrego de fer unes sessions amb aquest tema, d'acord? Llavors volia començar agraint doncs, de nou a tots vosaltres per ser aquí, al Consorci, a la Direcció General i també doncs, en aquest cas al Carles de Rosselló perquè ha estat la persona que una miqueta m'ha animat a fer aquesta sessió. Abans de res també volia potser fer una petita disculpa perquè jo avui amb 45 minuts, 50 aproximadament, és impossible evidentment que parli de totes les eines i de tots els recursos, per tant em deixaré eines i recursos i ja ho sé, jo aquí us ofereixo una tria d'algunes de les eines que jo trobo interessant. De fet, suposo que molts de vosaltres ja ho heu vist, el món està ple de llistes de recursos, no? Top 10 de no sé què, top 100 de no sé què més, i jo em presentaré una d'aquestes llistes cap al final perquè és una que, doncs, que trobo bastant interessant. Per tant, la meva idea avui és donar-vos una visió d'algunes eines que jo crec que són útils. Algunes les coneixeu millor vosaltres que jo, per exemple, però crec que també poden ser interessants per a les persones que han vingut de fora, per exemple, o que no han treballat de prop en aspectes de dinamització lingüística. D'acord? Comencem per una cosa tan senzilla com per definir què és una eina. Quan tots nosaltres aquí sempre parlem d'eines i recursos, podríem pensar en temes o en recursos molt diferents, no? La definició que tenim aquí del DIEC2 realment no ajuda gaire. És una definició, jo diria, una miqueta endarrerida perquè parla d'un instrument manual, parla del martell, la serra, el llim, el càvec, la pala, usat per facilitar operacions mecàniques, d'acord? I ens posa l'exemple d'eines de fuster, de manyà. En canvi, una definició del Webster's en línia ja ens dona un altre tipus d'idea del que en anglès, en aquest cas, es considera una eina. I veiem que és una cosa, que pot ser un instrument, un aparell, que l'utilitzem per dur a terme una actuació, una operació, o que és necessària en la pràctica d'una vocació o professió, d'acord? Per tant, per exemple, és interessant que com a exemple d'eina posa llibres, no? Comparem la gran diferència entre l'exemple eines de fuster i de manyà i la versió de l'anglès que és els llibres d'un investigador són les seves eines, d'acord? Llavors jo partiré més d'aquesta definició d'eines que és molt àmplia, d'acord? I ara us donaré la que jo he triat. També cal fer aquesta distinció, perquè a vegades és útil, entre el que vol dir eficaç i eficient, no? Ja sabeu que des del món de l'empresa hi ha tota una discussió sobre quin és millor i com s'hi ha d'arribar, però en general eficaç fa referència a allò que permet aconseguir uns objectius, sense tenir gaire en compte els recursos que es fan servir. En canvi, l'eficiència, allò que és eficient,
és allò que ens permet aconseguir uns objectius però amb el mínim de recursos. Per això parlem tant d'eficiència energètica avui en dia, per exemple, dels habitatges. En aquest sentit, doncs, tot i que em sembla que en el títol d'aquesta comunicació hi ha la paraula eficaç, segurament que el més escaient hauria sigut eficient, i és culpa meva perquè vaig triar jo el títol. D'acord? Per tant, hauríem de parlar d'això, de quines són les eines que són eficients en el nostre cas per la dinamització. Per tant, la definició així molt, molt àmplia que jo faig d'eines és que són les coses o persones, que poden ser instruments, aparells, agafo aquella part que incluïa la definició en anglès, que ens serveixen en la nostra professió, en aquest cas és la dinamització, per tal d'aconseguir objectius de manera eficient, és a dir, aconseguir uns objectius amb uns recursos no mínims, perquè mínim sembla que diguis que tenim poca cosa, sinó que sense malgastar. D'acord? Aquesta seria la idea. I d'exemples amb aquesta definició tan àmplia del que són eines o recursos són, evidentment, pàgines web, poden ser les institucions, poden ser una eina, els companys són una eina, els llibres són eines, els blogs són eines, el telèfon és una eina, una tauleta és una eina, un llapis és una eina. D'acord? Per tant, jo no entenc que eines només siguin tots aquells ginys que trobem a internet, sinó que poden ser, doncs, els nostres companys. Les fonts d'eines, és a dir, on trobem aquestes eines, evidentment les fonts són molt diverses. Poden ser les disciplines acadèmiques, en aquest cas jo provinc del món de l'adquisició del llenguatge i també de la didàctica, per tant, doncs, hi ha una sèrie de publicacions que per mi són eines molt importants, però també són molt importants, jo diria que gairebé més avui en dia, és la interacció, és a dir, la interacció entre persones interessades en un tema, com per exemple aquestes jornades. Jo crec que aquesta jornada és una eina per tots nosaltres. L'entorn laboral també és una font d'eines molt important, com poden ser els estudis i els informes que feu vosaltres mateixos, que a vegades potser tenen una difusió més restringida que no pas les publicacions. Jo m'estava mirant, per exemple, el blog de dinamització DIN, no? Doncs allà hi ha molta informació que són eines. Internet, evidentment, és el gran fons d'eines avui en dia, i jo gairebé només parlaré d'internet avui, i de nou, a internet s'ha diversificat moltíssim el que podem trobar. Podem parlar de grups de discussió, és una font d'eines i d'interacció molt important, doncs tenim la xarxa CrossCat, tenim el fòrum SL, tenim l'InfoZephyr, que segurament que alguns de vosaltres coneixeu, si no, doncs us hi podeu subscriure. Tenim les pàgines web, i avui en veurem bastantes, i de nou també fem ja la idea de la interacció a través de les xarxes socials. Avui mateix aquí doncs, s'ha dit que hi ha un usuari de Twitter, un coixinet de Twitter, etc etc. Per tant, Twitter podríem dir que avui també és una eina. Per tant, jo parteixo d'una definició, com podeu veure, discutible segurament, però que és molt general i que intenta doncs, agrupar diferents maneres de veure aquestes eines. Per tal d'organitzar la presentació, sempre us he de confessar que fer una presentació sobre eines i recursos pot ser molt avorrit, perquè sovint et limites a anar ensenyant pàgines web. Llavors jo he intentat fer una miqueta d'això, però també organitzar-ho d'una manera lògica, d'acord? Sovint es fan servir, vosaltres també, quan feu plans de dinamització, segurament, unes metodologies concretes que venen del món de l'empresa i sobretot dels Estats Units, que són mètodes de gestió, d'acord? I que divideixen el procés de projectes en diferents fases. Un d'aquests mètodes és un de molt conegut, que és el que divideix les fases de planificació de projectes en planificar, fer, estudiar i actuar, ajustar, d'acord? Això d'alguna manera segueix el mètode científic, no? En què hi ha unes hipòtesis, després les comproves i després les avalues. En aquest sentit, doncs, s'alberi una primera fase, que és la de planificar, és a dir, analitzem el context i establim uns objectius per a aquell projecte, no?, que ens han demanat o que nosaltres ens hi hem interessat. Després hi ha una segona fase, que és la de fer, que és dur a terme un procés i recollir dades sobre la implementació. Jo crec que aquesta segona part és molt important, és a dir, quan nosaltres fem un projecte, no només
l'hem de fer, sinó que hauríem d'estar recollint dades de com està anant, perquè si no serà molt difícil avaluar-lo. La tercera fase és la d'estudiar o analitzar, en què avaluem com ha anat el procés, és a dir, hem aconseguit els objectius que ens havíem marcat, i aquí és on se sol fer una anàlisi dels resultats, i finalment hi ha una fase d'actuar o ajustar en què mirem com podríem millorar-lo o, si cal, sovint és necessari, començar un nou cicle de planificar, fer, estudiar, actuar, ajustar. D'acord? Hi ha molts models d'aquests tipus, hi ha gent que hi afegeixen una altra fase, que és observar, etc. Però en general molts dels projectes que solament feu vosaltres i que faig jo segueixen aquestes fases. Per tant, el que jo he fet és que he organitzat aquesta presentació centrant-me en aquestes fases, però en concret jo em centraré en les tres primeres fases, perquè no tenim temps per fer-ho tot, i no parlaré gaire d'actuar i ajustar, és a dir, de com avaluar els nostres projectes. Per tant, parlaré sobretot de planificar i també parlaré una miqueta de fer i estudiar, és a dir, com recollim les dades i també com es poden analitzar. Per tant, comencem en aquesta fase de planificar. Per mi és fonamental conèixer què s'ha fet abans. De fet, quan agafem qualsevol manual de metodologia d'investigació sociolingüística, per exemple, la clau és no comencis de zero tu sol, perquè t'atabalaràs i perquè, és veritat, això ho afegeixo jo, avui en dia, bé, tot no, però gairebé tot s'ha estudiat. Llavors, per mi és clau començar buscant què han fet els altres, d'acord? En el context de dinamització, jo crec que és molt important conèixer dades sociolingüístiques, d'acord? Veure, doncs, amb quins estudis sociolingüístics hi ha, quines dades hi ha, són dades fiables o no ho són, etc. Llavors, jo us volia ensenyar un parell d'eines, de recursos, si voleu, que tenen a veure amb dades sociolingüístiques globals de tot el món i dades del català a Catalunya. Jo em centraré en el cas de Catalunya, no parlaré del País Valencià, tot i que evidentment hi ha moltíssims recursos també centrats en País Valencià o Balears, d'acord? I després parlarem d'un parell d'eines de planificació estratègiques. De nou, és una miqueta agosarat parlar d'on podem obtenir dades globals de diversitat lingüística. Jo us mostro una pàgina, un recurs, que segurament que molts de vosaltres coneixeu, però que si no coneixeu jo crec que hauríeu de conèixer, d'acord? Aquest recurs s'anomena Ethnologue, d'acord? Ethnologue, amb les llengües del món, és un recull fet per una institució nord-americana, d'acord, que recull quantes llengües hi ha al món. Sovint es parla que al món hi ha unes 7.000 llengües. Aquest número, 7.000, sol sortir d'Ethnologue. Evidentment és un número discutible, perquè ja sabem que costa molt comptar llengües per tota una sèrie de raons, d'acord? Però sovint l'Ethnologue es fa servir com a font principal per estudiar la diversitat lingüística global. És interessant l'Ethnologue perquè no se centra només en llengües oficials. Per tant, si busquéssim a l'Ethnologue a Espanya, d'acord, clar, hi hauria d'haver les llengües oficials, i prou, quatre, no? Tampoc se centra en recomptes que se centren en nombre de parlants, que no se centren en un mínim nombre de parlants. Per exemple, Catalunya sovint es fa servir el nombre de 300, no?, que ve del nombre de la Carme Junyent, etc, etc. Però aquell recompte cal tenir en compte que només calia que hi hagués un parlant perquè d'una llengua, perquè s'hi comptés. Evidentment, això és interessant, saber que a Catalunya hi ha 300 llengües, però clar, quan saps que d'alguna d'aquelles llengües només n'hi ha un, dius, home, aquest 300 segurament que cal reconsiderar-lo, d'acord? Llavors, aquí, si voleu, ara podem visitar, veure què diu sobre les llengües d'Espanya, l'Ethnologue. Quantes llengües diríeu que llista l'Ethnologue per Espanya? Em sembla que en llista unes 20 i escaig, d'acord? Llavors, el que podeu veure aquí és que per cada país us dona el país, les llengües, l'estatus d'aquestes llengües i després els mapes. Els mapes no són gaire interessants, d'acord? I aquí us dona una gràfica de l'estatus, quan diu estatus vol dir si aquestes llengües estan en perill d'extinció o no, si són llengües nacionals, si són el que ells en diuen llengües regionals, etcètera, etcètera, d'acord? Per tant, aquí podríem anar
a llengües, per exemple, i aquí es comencen a llistar les diferents llengües. Veieu que la primera és l'aragonès, d'acord? I llavors veureu que aquí hi ha tota una sèrie de altres denominacions. Evidentment, no l'ha hagut de fer una feina complexa de donar noms a aquestes llengües, i en el cas del català ha anat canviant. Em sembla que durant una època hi ha l'asturià, el basc, el caló. Per exemple, el caló, sovint, si tu no hi penses, tu demanes quines són les llengües d'Espanya amb un nombre de parlants considerable, sovint el caló no et ve al cap, d'acord? Llavors el català n'és un. Veiem que aquí tenim el català, tenim la llengua de signes catalana, és una altra llengua que tenim aquí, el erro-minxela, que és una variant del basc, l'extremeny, tenim l'extremeny, després hi ha la fala d'Extremadura, el gallec, el gascó aranès, fa molta gràcia aquest, el quinqui, d'acord? I és interessant perquè el quinqui, a més et diu que ve de quincalleria, d'acord? I que es parla això en... on the edge of towns, no? Allò. Però bé, us poso l'exemple perquè igual que si voleu veure què fa estatus, pel que fa estatus, podeu veure que hi ha una llengua nacional, després aquí fa una divisió en provincials, llengües que s'estan desenvolupant, llengües en un estat de vigor, llengües amenaçades i llengües que estan canviant, d'acord? Per exemple, les llengües amenaçades, segons aquesta classificació, serien l'aragonès, l'asturià i l'erro-minxela, d'acord? Ara podríem passar-nos molta estona aquí pensant com les han comptat, com ho han fet, com ho han classificat, d'acord? Però està fet amb rigor, diguem-ne, científic, i tot i que hi ha a vegades coses que grinyolen, la comunitat científica en general ha agafat Ethnologue com una base de dades inicial, d'acord? Amb els seus problemes, però que sovint és això, és una base per començar. No sé, jo us havia posat aquí, com que després us donaré el PowerPoint i podeu anar fent clic a tots aquests enllaços, per exemple, la Xina, no? Si es fa un projecte de dinamització amb alumnes xinesos, clar, tu t'imagines la Xina, un país monolític que parla en xinès. Clar, si tu fas clic a la Xina, a Ethnologue, veus que hi ha un munt de llengües. Els que treballeu amb la comunitat xinesa ja sabeu segurament això, perquè aquí a Catalunya hi ha molts parlants de Wu, que és una de les varietats de la llengua xinesa, però si no, tu et penses, bé, la Xina parla en xinès, ja està. Però es pot veure com hi ha diferents llengües amb estatus molt diferents des d'un punt de vista sociolingüístic. L'altre enllaç que us he posat aquí és el de l'escala que fa servir Ethnologue, perquè clar, vosaltres heu vist que Ethnologue classifica les llengües en si estan en perill d'extinció, si s'estan recuperant, si estan canviant, com ho fan això. I llavors aquí fan servir una escala que ve de Fishman, que es deia GIDS, que és l'escala de disrupció intergeneracional, i Ethnologue va crear una nova escala que s'anomena escala graduada expandida. Per què? Perquè té més esglaons que l'original, d'acord? Llavors, si aneu allà, podreu veure com es defineix cadascun dels graus d'aquesta escala i podreu veure, doncs, precisament com han classificat cadascuna de les llengües. El català no surt com a llengua amenaçada en cap d'aquestes escales. Aquesta escala també és la que es pot veure en l'Atlas Interactiu d'UNESCO de les llengües del món en perill. A vegades ens interessa veure de nou com és la diversitat global i veure quines llengües del món estan en perill. I aquest és un atlas molt interessant on vosaltres podeu posar, per exemple, un país o una llengua. Jo aquí he fet una cerca per Paraguai, per exemple, i aquest mapa interactiu de la UNESCO ens llista aquestes llengües que veieu a la part dreta, això d'aquí. Totes aquestes llengües, segons aquest atlas, estan en perill. Per tant, el Aché, el Chamacoco, el Chorote, Guaná, Lengua Macá, Manjuí, Guaraní, Mbiá, Chulupi, Sanapana, Tapiete i Toba Mascoy. Aquestes són llengües que estan en perill i podeu veure que aquí estan localitzades i veieu que tenen colors diferents. I aquí dalt veieu que hi ha de nou aquest ús d'una escala que diu vulnerable, en perill, seriosament en perill, en situació crítica i extinta, d'acord? Llavors això vol dir
de nou, han utilitzat una escala molt semblant a la que us he acabat de comentar per classificar aquestes llengües. Podríem fer el mateix per Catalunya, per la Xina o pel que vulgueu. Això serveix molt, per exemple, per fer petites activitats amb els alumnes per adonar-se de la diversitat lingüística de les seves zones de procedència o de les seves llengües que parlen, i de donar peu, per exemple, a algunes discussions. Molt bé, fins aquí doncs jo només us volia donar aquests dos recursos des d'un punt de vista de la diversitat lingüística global, i a partir d'ara ja començarem a parlar sobre dades sociolingüístiques del català. De nou, hi ha milers de llocs on es pot anar, jo en faig una petita selecció. Aquesta és una pregunta que és, diguem-ne, una mica clàssica: quin és el vostre coneixement de la llengua catalana? I us volia demanar si sabeu d'on ve aquesta pregunta. Això està extret d'un document que fa aquesta pregunta i que sovint utilitzem molt. Algú sap d'on ve aquesta pregunta? Del padró, podria ser. S'assembla molt a les que sol haver-hi el padró. Algú més? No? No us voleu arriscar? Quan aneu, quan voleu saber dades sociolingüístiques, allò, ràpides, on aneu? Molta gent va al cens. Què és això? Aquesta és la pregunta del darrer cens. I és una pregunta que realment ens diu molt poqueta cosa, Fixeu-vos què demanaven. Quin és el vostre coneixement de la llengua catalana? No l'entenc, l'entenc i la sé llegir, la sé parlar, la sé llegir i parlar, la sé llegir, parlar i escriure. Només parla de les quatre habilitats, ens diu alguna cosa, però no gaire. Jo ara aquí seré una miqueta crític amb el cens, és a dir, jo crec que les dades del cens no les hauríem de fer servir gaire, perquè hi ha tota una sèrie de qüestions que ara comentarem. El cens forma part, i utilitzar dades lingüístiques del cens és fer demolingüística. Demolingüística és una disciplina o subdisciplina, podríem dir, que estudia la relació entre la llengua i la població. És un camp bastant explorat recentment a Catalunya, i que jo aquí us he posat una referència que hi podeu fer clic i anireu directament a aquesta publicació del Xavier Vila, que ve demà, que són estudis de demolingüística. I en aquesta publicació hi ha un article interessant, que és el darrer d'aquesta diapositiva, que diu problemes amb el cens de 2001, dubtes i limitacions. El darrer, en aquest cens, doncs hi va haver una sèrie de problemes laborals, no sé si ho recordeu, que hi va haver com una mena de vagues, els enquestadors, i els resultats que se'n desprenen són una miqueta estranys. Ara aquí no comentarem els detalls, però tenen a veure amb les edats, amb diferents territoris de llengua catalana i dels fenòmens que hi passen. D'aquí ve la idea d'alguns estudiosos de dir que aquestes dades s'haurien d'agafar amb certa cautela, i més que avui dia ja tenim tota una altra sèrie de dades segurament més interessants. Per tant, el meu consell és que el cens és interessant perquè és el que tenim més a mà a vegades, però en català avui en dia hi ha estudis molt més importants. Per tant, jo crec que el cens no hauria de ser el primer lloc on anem. El primer lloc on anem, segurament, i és el que segurament heu fet molts de vosaltres, és anar a l'Institut d'Estadística de Catalunya, a l'IDESCAT. Què passa a l'IDESCAT? A l'IDESCAT t'hi perds. És molt difícil a vegades trobar dades a l'IDESCAT, i la seva manera de presentar les dades no és la més, diguem-ne, eficient gairebé, no? Per què? Perquè sovint et donen dades sense percentatges, has de calcular tu mateix els percentatges. Però bé, jo us dono aquí dues dreceres, que a mi em sembla que són útils per veure els coneixements del català i la llengua. Tot el que veieu aquí subratllat són enllaços directes, que jo no hi vaig ara perquè no hi arribaríem al final. Per exemple, aquí podeu veure en aquesta captura de pantalla, a la part dreta, que hi ha una enquesta demogràfica, ens parlen de l'enquesta demogràfica del 2007, però després podeu veure informació territorial, podeu veure Catalunya, comarques i municipis. Quin problema hi ha d'això? És que aquí et donen les dades del cens lingüístic, i el cens lingüístic ja hem vist que és una miqueta problemàtic pel tipus de pregunta que et fan i també per la manera com es van recollir les dades. Per tant, aquí tampoc és que vagis gaire lluny realment.
On sí que anirem més lluny és si anem a partir de la pàgina web de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat, són les dades estadístiques sobre llengua. Jo diria que aquest és el portal més amable per aconseguir dades de sociolingüística. I aquí és on jo crec que hi ha les dades més interessants des del punt de vista sociolingüístic avui en dia, que són les dades de l'estadística d'usos lingüístics de la població de l'any 2008. Aquest és un estudi que es va fer regularment. De fet, ara aquest any es torna a fer, el 2013, aquest estudi, i ja tenim el mateix estudi en diferents territoris, en diferents anys, per tal de fer comparacions. Com que és un estudi fet amb una mostra representativa de Catalunya, és un estudi dels anomenats oficials que representen, en aquest cas, Catalunya, però també n'hi ha d'altres territoris. D'acord? Llavors, aquí podeu veure que en aquest portal tenim una part que diu dades i estudis, mapa i dades generals, dades estadístiques oficials, i podeu veure que hi ha estudis i està desglossats per anys fins i tot. Llavors això jo diria que és la part més útil. De fet, molts d'aquests enllaços després et remeten a l'IDESCAT, però és una manera potser més amable d'arribar a les dades que no pas anar directament a l'IDESCAT, tot i que també s'hi pot arribar. I aquí us he posat la portada de l'enquesta d'usos lingüístics de la població 2008, Anàlisi. Aquest és un dels dos volums publicats molt interessants amb anàlisis de les dades obtingudes. També podeu consultar a través dels enllaços que us he posat els resultats, però els resultats són 150 pàgines de números, i a vegades doncs va bé que algú hagi fet l'anàlisi ja d'aquests resultats, que és el que avui dia ja tenim. Aquest és l'estudi, per exemple, on apareixen dades com aquestes, que són dades bastant divulgades, però que són bàsiques avui en dia per tenir un coneixement sociolingüístic, jo diria de partida, encara estem parlant d'aquest pla de planificació, no? Aquí tenim la llengua inicial de la població de Catalunya i veiem que el castellà doncs supera claríssimament el català, per tant la base demogràfica del castellà avui en dia a Catalunya és molt més gran que la del català, i això explicarà moltíssimes coses. I a vegades sorprèn, almenys a les meves classes o quan faig sessions, sorprèn fins a quin punt hi ha gent que desconeix això, que la base demogràfica del castellà és més gran que la del català. Això és bàsic per explicar moltíssims altres comportaments, no? I també podem veure la llengua d'identificació. Podem veure que la llengua d'identificació, la base del castellà, diríem que baixa una miqueta, però supera amb escreix la del català. D'acord? Aquí ara ja podríem fer unes lectures de si això és positiu, és negatiu, optimista, pessimista, etc. Però ho podem deixar, en tot cas, per després. Segurament que a vosaltres us interessaria molt tenir dades sobre població immigrada, perquè tot això que hem vist ara és la població de Catalunya. Dades de població immigrada en tenim menys, d'acord? Però n'hi comença a haver d'importants i d'interessants. Fins fa pocs anys costava trobar coses, però ara realment jo crec que no. D'una banda tenim demografia general, tenim llocs com l'Ajuntament de Barcelona que publica informes molt detallats sobre la població estrangera any a any a Barcelona, dividida per barris, per exemple, i per districtes en algun cas. I un altre tipus de dades molt interessants són les de demografia escolar. En aquest sentit, el Departament d'Ensenyament té unes sèries estadístiques molt interessants d'any rere any per veure, per exemple, la procedència de l'alumnat d'educació infantil. Això és una dada bàsica també, perquè són les futures generacions de parlants, aquests infants que tenim avui a educació infantil. Aquí us en poso dos exemples. Per exemple, el primer és el perfil dels estrangers a Barcelona segons àrees geogràfiques a gener de 2013. Per tant, són dades molt actualitzades, ja públiques, divulgades per l'Ajuntament de Barcelona. Doncs això es pot veure per lloc de residència per als diferents districtes de Barcelona. Es pot veure l'evolució de 2009 fins al 2013 en el nombre d'estrangers. Podem veure que gairebé sempre la tendència és que a Ciutat Vella, Eixample i a Sants Montjuïc és on hi sol haver el percentatge més alt de població estrangera. En canvi, la més baixa doncs sol ser a Sarrià-Sant Gervasi, cosa que no ens sorprèn a cap dels que vivim a Barcelona, però que pot ser molt útil quan fem plans de dinamització de barri o de zones, no per dir que la nostra àrea, el nostre carrer ha de ser així, però sí per tenir un punt de partida i saber com és la diversitat, des del punt de vista de la població, de la meva zona.
El segon és un exemple de del curs 2012-2013, l'educació infantil i primària, per veure l'alumnat estranger segons la zona d'origen. Tenim dades per comarques de l'origen dels alumnes. Això és molt important també perquè molts de vosaltres treballeu a zones molt concretes i en algun cas en població escolar, però a l'hora de fer dinamització és important estudiar aquestes persones perquè són els futurs parlants del català. Jo diria que fins aquí he presentat els recursos mínims, d'acord, i que jo considero més útils des del punt de vista de conèixer dades sociolingüístiques com a punt de partida. Però encara voldria afegir-ne... Em quedava una altra cosa. Això és encara dins de població nouvinguda. Algú pot dir, sí, però jo vull saber si els nouvinguts entenen el català, parlen el català, l'escriuen, hi ha dades sobre això. L'EULP 08, per sort, doncs, va fer preguntes, va incloure d'una manera més acurada que l'anterior la població nouvinguda, i en aquest volum que us he comentat hi ha un capítol 4 excel·lent que es titula Llengua i lloc de naixement. I aquí es fa una anàlisi per veure quins usos lingüístics fan els nouvinguts. Una altra és l'enquesta de condicions de vida i hàbits de la població de Catalunya. Per exemple, aquí teniu un gràfic 4.9 de l'EULP, l'enquesta d'usos lingüístics, on veiem usos lingüístics segons l'àmbit d'ús entre els nascuts a l'estranger. Què veiem? Veiem una cosa que ja sabem, que la majoria de persones nascudes a l'estranger utilitzen el castellà molt més que el català. El que ens diu aquesta gràfica és que el desequilibri és dramàtic, d'acord? A vegades és depriment, i més per vosaltres segurament, que feu aquests esforços ingents per transmetre que els nouvinguts utilitzin el català. Llavors, clar, si tu et mires aquestes dades, dius, uf, hem fet camí, però ens en queda encara moltíssim per fer, d'acord? L'altra, taula 5, és el nivell de coneixement del català de la població immigrada. Això ve de l'enquesta d'hàbits de la població. També ho sento, és una miqueta depriment des del meu punt de vista, no? Veure que si mireu la columna de total hi ha un 19,8% que diuen que no l'entenen, un 54% que l'entenen però no el parla, un 12% que el parla però no l'escriu i un 12% que el parla i l'escriu, d'acord? Per tant, aquestes dades jo crec que són bones per emmarcar alguns dels nostres projectes i, si s'escau, comparar les dades que obtinguem nosaltres amb el que hi ha disponible avui en dia. Però, de nou, la idea no és començar de zero, sinó que ja comença a haver-hi dades importants. Ara sí, deia que fins aquí els que jo em considero recursos bàsics, però em volia encara destacar dos o tres més. Un és l'enquesta demogràfica del 2007, és una enquesta feta a 27.000 persones, és una enquesta amb una mostra representativa de Catalunya i té dades lingüístiques, i l'altra és el baròmetre de la comunicació i la cultura, que segurament que molts de vosaltres coneixeu perquè a la premsa sovint això apareix. El baròmetre té un informe que es titula El català al 2011, on trobem una gràfica com aquesta, que és la llengua de consum de mitjans, d'acord? Aquí què veiem? Veiem que el castellà supera sempre el català, excepte en ràdio, que està molt igualat, d'acord? Llavors això també ens pot ser molt útil per, de nou, emmarcar els nostres projectes i els nostres projectes. El baròmetre és una fundació privada, principalment, per tant, a vegades l'accés a les dades és de pagament, però segurament que molts de vosaltres i a través de les institucions si té accés. L'altra eina que jo trobo que és molt important és el sistema d'indicadors lingüístics, també del nostre govern. És un recull de dades lingüístiques en 7 àmbits. De nou, és una mena d'agregador, no? Perquè aquí s'hi agreguen un munt de dades i podeu veure, doncs, que hi ha dades de població, de les llengües d'ús a l'administració pública, a l'educació, al món associatiu, les institucions sanitàries. Per tant, si vosaltres feu un pla de dinamització a un CAP, és bo anar aquí i veure quines dades ja disposem, perquè aquí apareix les institucions sanitàries, alguns dels estudis que s'han fet. D'acord? Molt bé, fins aquí aquesta part de coneixement de dades. La idea clau, jo diria, és anar a buscar què hi ha que ens servirà també, per tenir els resultats, i sovint et serveix per veure quin instrument han fet servir ells, que d'això en parlarem després.
Volia parlar també, molt breument, encara dins d'aquesta fase de planificació, d'algunes eines de planificació estratègica. Alguns de vosaltres segurament que les heu utilitzat, que no les suporteu, alguns de vosaltres, sobretot això de l'anàlisi d'AFO, potser, però són eines que, si no heu conegut, a vegades val la pena doncs, provar-les almenys, d'acord? D'altres vegades se n'abusa d'aquestes eines i arriba un moment que dius jo ja no vull fer un altre cop això, d'acord? L'anàlisi d'AFO és aquest quadre que teniu aquí i és una manera d'avaluar la viabilitat d'un projecte i és una anàlisi de les dificultats, de les oportunitats, de les amenaces i també de les fortaleses d'un projecte. Hi ha tota una metodologia al darrere d'això, però jo crec que és útil utilitzar-ho. L'altra és utilitzar programari de pluja d'idees i de mapes mentals, d'acord? Això de fer aquests esquemes que sovint fem a mà, estan molt bé, els podem fer a mà, però avui en dia es poden fer amb programari lliure, gratuït, un d'aquests és el FreeMind que teniu aquí sota, i són molt útils a l'hora d'organitzar-vos, d'acord? I són molt senzills d'utilitzar realment. L'altre és una miqueta més complex, però també és bo saber-ho, que hi ha programari d'administració de projectes. És a dir, hi ha programari comercial, per exemple, el project de Microsoft, però hi ha programari lliure, gratuït, com el Planner, d'acord, que us permeten fer una gestió automatitzada dels projectes. D'acord? Això doncs, són molt útils per projectes d'anys on s'involucren moltes persones, molts objectius, on ja s'ha de fer un seguiment. Per tant, si és un projecte petit, potser no val la pena. Però jo us recomanaria que ho provéssiu i us ho miréssiu. Aquests programes tots tenen una mostra gratuïta, pots mirar-ho, pots provar-ho, i aquesta serà una de les meves consignes al final, que això s'ha de provar. No s'hi val a dir, ah, jo sé que existeix i no provar-ho. No costa gens avui en dia provar moltes d'aquestes eines. Em diuen que tinc 5 minuts? És això? Bé, deuen ser 10, més o menys, no? O no? Hem començat tard, que jo ho he mirat. Que sí? Va. Molt bé. Per tant, anem a aquesta segona fase, que és la de fer i estudiar. I de nou, aquí, a fer i estudiar, hi hauria moltes coses a dir. Per exemple, el Joan Soler Camardons té un article interessant sobre mètodes de recerca sociolingüística, on parla de diferents tipus d'investigacions. I una és la investigació de dades secundàries, que seria el que he fet jo ara, és anar a veure dades que han recollit els altres. Una altra és la investigació de camp, una altra és la investigació per enquesta i una altra és la investigació experimental o quasi experimental. Jo aquí parlaré del 2 i del 3, d'acord? La 1 ja n'hem parlat, del 4 és tota una altra qüestió. I quan parlem d'investigació de camp o observacional, jo voldria fer referència a dos tipus d'estudis. D'una banda hi ha, bé, estudis no, de metodologia, l'observació externa, és tu vas i mires algunes coses, ets una persona externa, o l'observació per participant, tu participes d'aquella institució. Dins de l'observació externa, en concret jo volia parlar-vos d'algunes eines que vosaltres coneixeu de sobres, que són l'Índex Pla, el LlenguaTest, l'UFRCAT, algunes eines de paisatge lingüístic i també algunes eines per estudiar la llengua al carrer. La primera és l'Índex Pla. L'Índex Pla és un programa informàtic del Consorci, la Direcció General de Política Lingüística, des de l'any 95, i doncs, com que ja hi ha molta experiència, tenim articles, per exemple el de Garriga i Torrijos, que expliquen com és i com funciona, i com sabeu ens dona, a partir d'indicadors en 6 factors, una mitjana ponderada que produeix un índex de normalització lingüística que va del 0 al 100. D'acord? Aquí teniu algunes parts d'aquesta eina. És una eina, jo diria, molt potent, a vegades massa, perquè, clar, aquests 6 indicadors contenen un munt d'ítems al darrere, d'acord? Llavors, la utilitat que jo veig de l'Índex Pla per projectes més petits és utilitzar això que teniu aquí baix, que són els qüestionaris, d'acord? Veieu que l'Índex Pla té un qüestionari per petit comerç, per empresa, per restaurants, per àmbit esportiu, etc. Llavors aquests qüestionaris es poden baixar en paper i en Excel i són molt útils sobretot per veure com fan les preguntes. Sovint, vosaltres i jo també, ens passem molta estona fent qüestionaris i dient com he de demanar això, però si
això ja ho han demanat moltes vegades altres persones. Llavors, una estratègia que jo crec que és molt bona, sempre citant la font, és agafar els ítems d'altres enquestes, d'acord? I amb la cita, doncs, podràs comparar els resultats i sovint aquelles persones ja s'hi han pensat moltíssim, d'acord? L'altre és el LenguaTest Empresa, que és una versió ultralight del que seria l'Index Pla i altres, que és que és un qüestionari que et fa una diagnosi sobre la situació lingüística d'una empresa amb propostes de millora i informació sobre eines útils a partir de 14 preguntes. Tu fas el que veieu aquí a l'esquerra i et dona un resultat com el que hi ha a la dreta. Jo hi em vaig fer un, em vaig inventar una empresa i em va dir que tenia una gestió de llengües suficient però bàsica. Llavors em donava una sèrie d'eines que jo podia utilitzar i aquí sota, a orientacions específiques, us sortiran tot una sèrie d'eines que podeu utilitzar. El tercer és l'Ofercat, que també molts de vosaltres ja segurament que coneixeu, és un programa informàtic, avalua de la presència d'una llengua en una població i és bastant semblant al que hem vist per l'Índex Pla, però estem parlant a un nivell macro, d'acord? De nou, l'utilitat, jo crec, en aquest cas, és utilitzar o veure per inspirar-se les seves graelles. Això, per exemple, és la graella número 1, que és sobre retolació, d'acord? I podem veure quines preguntes, com recullen les dades des de l'Ofercat en la retolació. Anem a veure ara unes eines que potser no us sonen tant a vosaltres, i una és eines per estudiar el paisatge lingüístic. El paisatge lingüístic estudia no només els rètols que trobem a l'espai públic, sinó que rètols en el sentit de manufacturat, sinó que estudia tot allò que està escrit, sigui a mà, sigui manufacturat, sigui un grafiti, el que sigui en l'espai públic. Hi ha tota una sèrie d'estudis avui en dia que no només fan una descripció d'aquest espai públic, sinó que intenten argumentar que la presència d'una llengua a l'espai públic afecta els usos de les persones en aquell espai públic. Perquè fer aquestes descripcions del 80% de rètols de Terrassa estan en català són interessants per veure si s'aplica o no la llei, però no deixen de ser molt descriptius. El que és interessant és veure si això fa que la gent usi més el català. I aquí tenim un instrument, MapGeolink i GeoDataBase, que utilitzen uns investigadors italians, en què connecten, tenen una mena de GIN, que és una càmera amb GPS, i que cada foto que fan va lligada a la situació del GPS i això els permet dibuixar mapes on apareixen amb diferents colors les diferents llengües en el paisatge lingüístic d'aquella zona. Aquí això també es podria fer, o potser s'està fent, perquè de fet s'està estudiant moltíssim el paisatge lingüístic a partir de la retolació. Però de nou, la diferència aquí és que hi ha aquest altre pas de la incidència en els usos i també que són uns sistemes que et permeten enregistrar de manera gràfica la presència de les llengües. L'altra era la mesura de la llengua al carrer, segurament que us sona el llibre del Josep Maria Aymà, El català al carrer, que de fet allà ell ja explica que segueix la metodologia de la sociolingüística Clusterra del País Basc, en què ells utilitzen una metodologia més explícita que la del Josep Maria Aymà, en què fan recorreguts pel carrer per part de dos mesuradors diferents dies, d'acord, i mesuren per observació directa, no enquesta, és a dir, van anotant, i aquí al costat teniu una graella, quines llengües senten, i si senten les llengües en presència de nens o no hi ha nens, si són homes o són dones, estimen l'edat, igual que va fer el Josep Maria Aymà, perquè mai els hi demanen l'edat, però després hi ha dades d'edat. Jo crec que són estudis interessants perquè fan allò que tots nosaltres fem, que és anar escoltant i comptabilitzant d'alguna manera si se sent la llengua o no se sent. Em saltaré una part, que era la d'observació participant, i només vaig al final, que és el tercer tipus d'investigació que ens deia el Joan Soler, que és la investigació per enquesta. La gran pregunta és com podem dissenyar una enquesta, i evidentment hi ha dues maneres de fer això. Una és anar a veure què han fet les enquestes anteriors. Jo recomano fer això sempre abans de posar-se a escriure una nova enquesta, i en el nostre cas podem anar a enquestes publicades, com per exemple l'EUB, que hem vist, té dades sobre primera llengua, llengua d'identificació, llengua habitual. És complicat, ara aquí ho podríem fer però no tenim temps,
escriure una pregunta que demani la primera llengua d'una persona. És a dir, tu vols saber la primera llengua d'una persona. Com li demanes? Dius, quina és la teva primera llengua materna? Quina és la teva primera llengua? Quina llengua vas parlar a casa? Etc. Hi ha moltes maneres de demanar això. Aquí veiem com ho va fer l'EULP. L'EULP va dir, recorda, no diu quina va ser o quina és, diu, recorda quina llengua va parlar primer vostè a casa quan era petit. Fixeu-vos que diu a casa, molt bé, quan era petit, èmfasi en quan era petit i èmfasi en recorda, és el passat això. No utilitza llengua materna, no utilitza llengua primera, etc etc. Per tant, podríem anar aquí i dir, nosaltres farem servir l'EULP o variarem la pregunta de l'EULP. Un altre és, evidentment, dissenyar enquestes pròpies, que és el que fem nosaltres, i cal dir que aquí també no estem sols. Hi ha tota una bibliografia sobre com escriure enquestes sociolingüístiques. Jo aquí us poso els 5 consells que dona en un article recent d'Ornia i Císer sobre com escriure enquestes sociolingüístiques, i ells diuen que els ítems han de ser curts i senzills, i com a recomanació diuen menys de 20 mots. Cal fer servir un estil de llengua senzill i natural, això és abans dit, això és fàcil de dir, però és bastant més complicat. Cal evitar frases i mots ambigus o marcats, per exemple, llengua primera i llengua materna, són termes molt marcats i molt ambigus. Per tant, hem vist que l'EULP feia servir això de recorda vostè quina llengua va parlar primer a casa quan era petit. Evita construccions negatives, perquè quan tu demanes preguntes negatives a les persones i han de dir que no, i han de negar una negació, la gent es fa un embolic. D'acord? Per exemple, nosaltres demanàvem a nens que diguessin si era veritat o no era veritat la següent afirmació: no m'agrada com sona al català. Clar, un nen és, ai, jo vull dir que sí que m'agrada, he de dir que no, el no m'agrada, per tant m'agrada. És complex. I l'última, que és un cas molt freqüent, és evitar ítems en què es demana més d'una cosa. Si vosaltres veieu una I o una O en els vostres ítems, és problemàtic, d'acord? Perquè sovint, quan fas servir conjuncions i disjuncions, acabes demanant més d'una cosa. Per tant, és més fàcil fer un altre ítem. Anem acabant. El format del qüestionari també és molt important. La llargada ha de ser mínima, si pot ser, entre 4 i 6 pàgines, i una mitja hora és el que es recomana. Jo m'he saltat això moltíssimes vegades, ara me n'adono. Cal fer servir economia d'espai. És molt important que si un qüestionari cap en 4 pàgines no n'ocupi 6, perquè els participants sovint, quan reben una enquesta molt grossa, fan això i passen els fulls, i si en veuen gaires diuen, ui, jo això no ho faré. I finalment és que es recomana que les preguntes personals es facin al final, i això molts ja ho hem fet, perquè la persona que contesta se sent menys interpel·lada. Si tu comences contestant una sèrie d'informacions, doncs tu dius, ai, m'estan demanant tot això, doncs no vull contestar. Em salto una part que era sobre anàlisi i només us volia donar un exemple d'un d'aquests famosos rànquings de les eines que podem trobar a internet. No? Em sembla que era el diari Ara, fa poc en feia una. A mi m'agrada molt una que fa la Jane Hart, és una persona experta en eines 2.0 d'aprenentatge i formació, i cada any fa un rànquing de les 100 eines més útils, i ho fa des de 2008, i ho fa consultant 500 professionals de 48 països i els demana, per tu quina és l'eina més útil d'aprenentatge i de formació? Em sembla que els demana, dona'm una llista, llavors ella fa el rànquing de les 100 eines. Em sembla que ja ho heu vist, no? Quina és la número 1? Ho heu vist això rapidíssimament, no? Quina diríeu que és la eina número 1 des de fa 2 anys? Quina? També compta Word, per exemple, Word també hi surt. Quina diríeu que és? Google, no. Què? Wikipedia. Ui, Wikipedia no està ni entre les 10 primeres. No? Twitter, d'acord? Twitter és la primera, d'acord? Twitter és, des d'aquest any i l'any passat, era la primera. La segona és Google Drive, que molts de vosaltres coneixeu, eina imprescindible per fer qüestionaris avui en dia. YouTube, cerca de Google, PowerPoint, Evernote, Dropbox, WordPress, Facebook i el chat, diguem-ne, de Google, d'acord? Hi ha alguna eina d'aquí que no conegueu?
Quina? Molt bé. Evernote, jo tampoc la coneixia, per tant, l'altre dia vaig anar i la vaig provar. Jo crec que Evernote és una eina potentíssima, veiem que està a la posició 6, i Evernote és una combinació d'agregador, és a dir, tu quan vas navegant i t'agraden les coses, tu pots dir, a mi m'agrada aquesta pàgina web, fas clic i te l'emmagatzema, tu fas una foto i te l'envia, tu fas un correu electrònic i si tu vols te'ls envia. I aquí podeu veure on diu totes les notes, tu organitza les coses amb notes. Per exemple, jo tinc una nota d'Etnolog, tinc una nota d'una cosa que se'm va ocórrer l'altre dia veient una pel·lícula, després tinc una adreça de la Bodega Marín, que em sembla que vaig dir que hi volia anar, tinc una llista de coses que he de fer, tinc un enregistrament, tinc un document aquí que és un adjunt. I el que a mi em va agradar més d'aquest programa és que si veieu aquí a la part dreta hi ha un article del diari Ara. Llavors, quan tu estàs llegint un article a la web, tu pots dir jo vull aquest article, però a més a sobre pots anotar-hi coses. Veieu un color rosa que jo he posat una fletxa i diu és veritat? O provar això amb un article. Llavors, tu pots escriure sobre aquesta pàgina web i es guarda en forma de nota. També hi ha un enllaç, evidentment. Per tant, i això pots col·laborar amb altres persones, etc. Per tant, jo vaig trobar que era una eina molt potent que a mi em va servir, doncs, veient en aquesta llista i que jo desconeixia. És gratuïta, és molt fàcil de registrar-vos i ja està. Acabem ara sí amb una petita conclusió. A mi em sembla que la millor eina és la que ens permet resoldre el nostre trencaclosques, és a dir, que dependrà molt dels nostres objectius i no hi haurà la mateixa eina per tothom, això és evident. Per exemple, jo no tinc Twitter i he vist que Twitter és la primera. D'acord? Per tant, jo acabaré tenint Twitter perquè és ridícul que no ho tingui, però m'hi estic resistint una miqueta. Això no vol dir que jo no sàpiga què vol dir Twitter. Jo sé que puc consultar el Twitter del meu germà a la pàgina web, perquè així quan vaig el diumenge a casa dels meus pares puc parlar, si no, no podria parlar. Jo diria que el que cal fer és provar noves maneres de fer coses i de, sobretot, parlar com ens ha anat, no?, a través de formació interna i externa, com el que estem fent aquí, i a mi em sembla que també seria bo crear més lligams amb institucions acadèmiques o entre institucions com la vostra i les acadèmiques universitàries a través de grups de recerca. Jo diria que les preguntes que ens hem de fer en una jornada com aquestes, pel que fa a eines, és què he provat d'aquestes 10 eines que sortia a la llista de la Jane Hart, o què he provat de tot això que ens ha ensenyat en Llorenç i que podreu mirar a través de PowerPoint, i què em queda per provar, i segurament també què no vull provar. Però per dir què no vull provar, ho has d'haver provat una miqueta, o què no vull usar, d'acord? Per tant, jo us animaria això, precisament, a provar totes aquestes eines, perquè sovint, jo també ho he fet, a vegades parlem malament d'algunes eines i gairebé ni les hem mirades, no? Per exemple, jo acabo de dir Evernote, que és molt interessant, i jo penso provar-la. Això vol dir que jo passaré tota la meva vida a Evernote? No, la faré servir i ja està. Molt bé, això és tot, espero que ho hagueu trobat interessant, i amb el PowerPoint espero que podreu fer una miqueta més el xafarder per a totes aquestes seccions. Gràcies. Si teniu preguntes per a Llorenç, podeu començar a fer-les. Enhorabona, jo només volia fer un apunt molt curtet, molt curtet. Quan has esmentat el llenguatest empresa i has dit és una diagnosi molt ràpida, 14 preguntes i Santes Pasqua s'ha acabat, jo el que voldria dir és que són 14 preguntes molt ben pensades perquè corresponen a les 14 obligacions lingüístiques del Codi de Consum. I per tant, el que mesurem o procurem és que ens serveixi d'instrument per anar a una empresa i de manera relativament fàcil ells mateixos puguin comprovar si compleixen o no el codi de consum. No hi ha més que les 14 obligacions lingüístiques i per això és tan curtet i tan fàcil. I ja està. A veure, segurament que és veritat, jo aquí ho he despatxat una miqueta així de ràpidament. Jo ho poso sovint com a exemple d'una eina relativament senzilla i que és útil, d'acord?
potser seria una mica més discutible les recomanacions que després dona, perquè dona un reguitzell de recomanacions que és tot això he de fer jo, parla cat, Optimo, no sé què. Vull dir que potser fora bo que perfilés una miqueta, no? Però sí, trobo que és una eina excel·lent i que comparat amb l'Index Pla i l'Ofercat, que és una cosa, diguem-ne, monstruosa, molt útil, molt complexa, potser és gairebé l'altre extrem, no? Però sí, és veritat. Molt bé. Era un comentari sobre el tema del cens lingüístic. Bé, els que ens dediquem a la demolingüística, doncs és veritat que durant molt de temps demanàvem que hi hagués més eines d'anàlisi sociolingüístic que només les del cens, i per això doncs vam insistir en que es fes aquesta enquesta de l'EULP, i això és molt útil, però també és veritat que és gairebé imprescindible tenir censos lingüístics, perquè especialment en el nostre cas, quan vols baixar a dades de municipi o de ciutats de 20.000 habitants, amb les dades de l'EULP no pots, perquè la mostra és massa petita i no podem tenir dades. Tot i que evidentment només pregunta sobre coneixement lingüístic, i tot i que el 2001 es va fer malament, doncs estem molt contents que finalment, enguany també, doncs es fa no un cens, però gairebé un quasi cens, una enquesta de 500.000 casos, i per tant podrem tenir dades a nivell de municipis els més importants. I això també és important, vull dir, per la gent que fem feina al territori, poder tenir dades del nostre municipi en concret. Sí, jo hi estic del tot d'acord. El que tant de bo tinguéssim és un cens amb més informació sociolingüística, que és el que tenen doncs països com Canadà o fins i tot Bolívia. Bolívia fa poc, i a Xile també, va haver tot un moviment per en el cens incloure les llengües indígenes, i aquí encara ens hem de conformar amb aquesta pregunteta. Per tant, del tot d'acord que és veritat, quan jo vull saber les dades de Manlleu per un projecte que estem fent, no em queda gairebé res més doncs que anar al cens i veure doncs quines dades tinc jo de Manlleu, perquè és veritat que l'EULP el màxim que puc mirar és, no sé, Catalunya Central, per exemple, és veritat.